Mireu, anem a col·locar mocador d'una manera que nosaltres diguem de tota la vida, que és un creuat, i quan arribem a la pala directament per dins. Fixeu-vos, simplement estirem, seguint la continuïtat dels plecs, arribem així i ho estaquem talment per dins. Mireu que fàcil és. Estirem el tema de les arruguetes i l'altra banda fem el mateix. Acompanyem un poquet de la mà, la forma dels plecs i directament arribem al final. Agucem la pala i ho estaquem tot per dins. Separem els plecs i per a més seguretat engarcem una ulleta a una banda i una ulleta a l'altra banda. Procurarem que es veja el mínim possible les agulles i ja tindríem el mocador preparat. Sols quedaria col·locar l'agulla.